Si una cosa vam aprendre el 27 d'octubre és que la república no només es proclama. La república es construeix dia a dia, barri a barri, poble a poble. Per això, ara tenim l'oportunitat de construir una alternativa al règim del 78, una alternativa que passa inexcusablement per fer i construir la república.